Colla Verge del Miracle de Balaguer. Nosaltres som la Colla Verge del Miracle de Balaguer. És una colla que va estar creada a l'any 1965, l'1 de maig del 1965. Ha tingut èpoques més actives, èpoques més passives. Ha participat a tots els campionats de les Terres de Lleida. També ha participat en campionats de Catalunya. I ha anat sempre activa. I ara, de moment, doncs, col·laborem molt als concursos de les Terres de Lleida, participem molt a les coses culturals que es fan aquí a Balaguer, quan ens demanen, entitats que ens ho demanen, o si ens ho demana l'Ajuntament, nosaltres col·laborem. I així anem fent, tenim bon caliu, tenim bon ambient, i aquí tenim la nostra colla. Aquest any farem 57 anys. Els 50 anys vam fer una gran festa, una celebració dels 50 anys. I ara, d'aquí 3 anys, esperem tornar a fer una gran festa, perquè 60 anys no es fan de qualsevol dia. La sardana és avorrida? Us diria que no. I sobretot si proveu la sardana esportiva. És aquesta sardana de competició on ens disfressem una mica, ens posem faldilles almidonades i totes aquestes històries, però sobretot, per damunt de tot, és una activitat familiar, és una activitat social, més enllà de l'essencialisme patri, de defensa i tal, doncs la sardana és música, és coreografia, és esport, és equilibri cos i ment, i per tant, fàcilment probable i a l'abast de tothom. No res, proveu-ho, vingueu-hi algun dia. Des de la Colla Verge del Miracle de Balaguer us convidem aquest any a celebrar la capitalitat de la sardana 2022. Un esdeveniment molt important per nosaltres i per tot Catalunya, perquè no es perdi l'emoció ni les ganes de ballar sardanes. Esperem que tots vulgueu participar i quan més vingueu millor i més contents estarem.